Bona nit a tothom. En primer lloc, el Sitges Artístic Group vol agrair la labor dels voluntaris que han estat treballant entre bastidors per tal que l'espectacle d'avui sigui possible. I molt especialment Angelina Mara i Angelina Filla. A continuació, gaudirem d'un viatge al voltant del món. Aquest viatge és possible perquè persones voluntàries de la Fundació han cregut que els nois són capaços de fer coses extraordinàries. Aquest ha estat i és l'esperit del Sitges Artístic Group, els que estan i els que ja no hi són. Un projecte nascut de l'ànima de persones que deixen de ser voluntaris i usuaris per a convertir-se en genis, veritables genis de la il·lusió, de l'alegria, de la constància, de l'esforç, genis de la vida. I ara en Lluís donarà pas a l'espectacle. Bona nit a tothom. Tinc l'honor de conduir aquest espectacle amb la Maite, la Pilar i l'Amparo, que hem treballat tot l'any perquè aquests nois puguin fer això. Si hi ha un petit error, es pot perdonar perquè són humans, però han treballat molt, estem molt contents i amb ells els ha servit de molt. I crec que els pares que estan aquí amb aquests nois estaran contents de la labor que han fet. Us dono les gràcies per estar aquí i espero que us agradi l'espectacle. Bona nit i gràcies. Wish you
moltes felicitats, enhorabona per aquest espectacle. També per una cosa que m'han explicat que m'ha agradat molt, i és que l'espectacle que ens acaben d'oferir no ens podem arribar a imaginar la quantitat d'hores i hores i hores que hi han dedicat assajant, i això fa que fins i tot persones amb una mobilitat reduïda, gràcies a aquests assajos, gràcies a la il·lusió de fer aquest espectacle, aconsegueixin acabar tenint una mobilitat molt més satisfactòria. Només per això crec que ja va la pena. I abans de deixar-vos ja pel sopar, amb el sopar, sí que demanaria un dels aplaudiments de la nit per les persones, digue'ls que vinguin aquí, tutors, professionals, amics que estan amb ells cada dia i que s'han passat hores i hores fent aquest assaig. Un aplaudiment per ells, sisplau. Gràcies, bon profit i que continuï l'aniversari. Fins ara.